Jo he mesurat l'altura i m'ha dit, l'aparell m'ha dit que eren uns 10 metres, però clar, no sé si és fins a baix de tot o fins al primer esglaó, potser després continua. Ja estic a baix de la cova, hi ha unes formacions molt interessants. Sembla petit, però està bé. Hi ha per allà una galeria que aniria a explorar a veure per on em porta. Aquí unes estalactites espectaculars i unes banderes, i a dalt l'entrada. Només són 10 metres, però déu-n'hi-do el que hi ha aquí. La Capilla Sixtina. Unes més estalactites. I aquí una columna i més formacions per tot arreu. Un lloc molt interessant. Aquesta cova, o aquesta cavitat, o aquest salenc, m'ha sorprès agradablement. Hi ha moltes més formacions de les que m'esperava, i molt maques. És una gran sala, amb una entrada petita, i aquí, molt maco. Ja dono per acabada la visita. És una cavitat molt maca, llàstima la porqueria que hi ha aquí. Suposo que la gent tira porqueries i s'ha anat acumulant.